no hi ha problemàtica per tenir un cotxe ni excusa. De fet, tenien un fotimer de punts de càrrega per tota Barcelona de manera gratuïta a dia d'avui i jo no he tingut mai cap problema. Ja et dic, faig uns 200 quilòmetres al dia, amb la qual cosa em veig obligat a fer una recàrrega sí o sí al dia. I la factura de la llum, mira, perquè et facis una idea, més o menys. Tinc dos cotxes, un de benzina, automàtic, i aquest. Amb 51.000 quilòmetres m'he gastat 400 euros de llum. Amb el de benzina m'he gastat vora 6.000 euros de benzina. I els manteniments. Aquest només he fet un manteniment als 30.000 quilòmetres i ha suposat 50 euros. Bueno, va ser una decisió simplement de qüestió econòmica, havíem de fer molts quilòmetres, ja havia mirat tecnologies d'aquestes en el seu moment i em semblava interessant des del punt de vista sostenible. Amb uns 200 quilòmetres diaris i zero problemes. Sí, la càrrega ràpida, normalment amb els cotxes elèctrics es calcula que carreguis un 80% de la càrrega en un temps de mitja hora. Avui en dia, amb els carregadors que tenim per aquí. Hi ha altres models de cotxes més avançats, com el Tesla, però això és otro cantar. Així que, bàsicament, només té una bateria, que és el que fa que es carrega amb una placa solar que hi ha per allà sobre, que és la bateria dels accessoris, com el que diu, i l'altra virtut que té, que això és molt important, depèn on estiguis, és que amb les aplicacions mòbils tu pots dir-li quan carrega, amb quina franja t'interessa per la tarifa nocturna, per exemple, com el meu cas, o bé li programes pel fet que arranqui la calefacció o la climatització en general perquè estigui a la temperatura que tu vols per quan tu surtis.